Hola, com estàs? Soc Sònia Bravo i avui et porto aquesta meditació. El poder de la veu. Busca un lloc tranquil on poder fer aquesta meditació, assegut, asseguda, tombat o tombada. I agafa tot el que necessitis, una manteta, un coixí. Molt bé. Col·loca't en la teva postura més còmoda, assegut, amb la teva base connectant amb la terra i amb la coroneta connectaràs amb l'eteri. O potser estàs tombat o tombada, deixant anar tot el pes del teu cos a la terra. I els braços estan al costat del teu cos amb els palmells de les mans mirant cap a dalt. La resta ja la coneixes. Tanca els ulls, si encara no ho has fet, i pren una respiració profunda, connectant amb l'aquí i ara. Deixa que l'aire entri suaument per el teu nas i surti per el teu nas. Omple el teu cos de calma i de serenitat en cada inhalació i deixa anar tot el que no pertany a aquest moment present en cada exhalació. Inhala, entra el prana, l'oxigen al teu cos. I exhala i soltes totes les tensions. Sent la quietud que t'envolta en aquest moment. I dona't el permís d'estar present aquí i ara. En cada inhalació i en cada exhalació, el teu cos es va relaxant i la teva ment es va relaxant. Recorda que si passa algun pensament mentre fas aquest exercici, l'observes com si fos un núvol i el deixes passar, així cada vegada que passi un pensament. És normal, no passa res. Molt bé, ara et demano que portis la teva atenció a la teva gola, al centre de la teva veu. I sent com la teva respiració hi passa, acariciant amb cada inhalació i en cada exhalació. Observa si aquest oxigen arriba també fins a l'estómac. O potser no. Observa. Aquí resideix una eina poderosa, la teva veu. La teva paraula té un poder de crear, d'inspirar i de sanar. I també pot fer mal, tant a tu com als altres. Queda't aquí un instant i reflexiona sobre això, uns segons. I fes-te aquesta paraula.
com vols fer servir la teva veu. Avui, per exemple, o cada dia. Inhala i exhala profundament. I imagina des d'aquí una llum brillant en la teva gola. Aquesta llum representa la puresa i la força de la teva veu. Cada paraula que surti de tu pot portar amor, pot portar compassió i pot portar veritat. Sent com aquesta llum creix expandint-se amb cada inhalació i en cada exhalació, portant harmonia i equilibri. Deixa que aquesta energia amorosa t'ompli completament. Queda't aquí uns segons en aquest silenci. I des d'aquí et demano que interiorment o en veu alta, com tu vulguis, amb amor i intenció, diguis aquestes paraules. La meva veu és poderosa i plena de llum. Cada paraula que pronuncio pot portar amor, pau i sanació. Faig servir la meva veu amb consciència, respecte i bondat. La meva veu és poderosa i plena de llum. Cada paraula que pronuncio pot portar amor, pau i sanació. Faig sentir la meva veu amb consciència, respecte i bondat. La meva veu és poderosa i plena de llum. Cada paraula que pronuncio pot portar amor, pau i sanació. Faig servir la meva veu amb consciència, respecte i bondat. En aquest moment, nota com aquestes afirmacions ressonen dins teu. Són veritats que sempre han estat al teu interior. Fes una petita pausa per absorbir aquesta sensació de pau i poder. A més de la paraula parlada, el cant conscient és una eina transformadora. Quan cantes amb intenció i presència, la vibració de la teva veu pot equilibrar i sanar el teu cos i ment. Dóna't el permís per emetre un so suau, una melodia simple, i sent com ressona dins teu. Aquest cant no necessita ser perfecte, només sincer. Deixa que la teva veu s'expressi lliurement amb amor i observa com et fa sentir.
Molt bé. Com et sents ara? La teva veu és un regal. Utilitza-la amb amor, saviesa i gratitud. I ara, des d'aquí, poquet a poquet, tornes a la teva presència, en aquell lloc en el que estàs, amb la teva respiració. Tornes al teu cos físic, a sentir com es mou en cada inhalació i en cada exhalació. A poc a poc pots anar movent els teus ditets, els teus braços, portant la consciència aquí i ara. Quan estiguis preparat, preparada per obrir els teus ulls, podràs fer-ho. Gràcies. Namasté.